Doncs, hola a tots, benvinguts al nostre podcast Bitcoin Kilòmetre Zero. Avui estem al podcast número 3, ja. Està bé, no està malament, 3 setmanes, 3 podcasts. Avui ens acompanya l'Arnau Molins una vegada més per parlar d'alguna que sàpiga menys, que no sigui metaverso, perquè l'altre dia va parlar poc. Llavors, parlarem una mica sobre el que és el tema de proof of stake, ICOs, staking, etc. Però abans, és una setmana molt boja i qui vulgui que opini, però hi ha hagut una correcció gegant de Bitcoin, el vam veure fa 2 setmanes arribant al 68.000 com a màxim, 69.000 com a màxim històric en dòlars, i aquesta setmana va caure fins als quasi 56, 57 i pico, 56. Llavors, què ha passat? És sa? És una caiguda? És una correcció? Què és? Bueno, jo crec que és una correcció com les que vam veure durant, diguéssim, la primera tirada de 2020, finals de 2020, principis de 2021, que veiem correccions, fins i tot vam veure correccions del 30% en el que no es va perdre, diguéssim, el ritme de pujada, i jo crec que són correccions sanes, que anirem veient a mesura que també anem seguint aquesta part final del bull run, i jo crec, haurem de veure com tanca aquesta setmana, si tanca per sobre de 59.000, que és on hi ha una mitjana bastant important de les 8 últimes setmanes, i si no podríem veure Bitcoin caure fins a 50-52.000 sense necessitat de perdre aquest ritme de pujada, i per tant a mi no em preocupa, però també és cert que estem esperant això de l'aprovació per part de la SEC de l'ETF de Spot ETF, que de moment només tenim l'ETF de futuros, i és una que ja porta temps esperant, i com que aquesta setmana la SEC ho va rebutjar el diumenge o dilluns, també és una mica part de per què hem tingut aquesta petita correcció de 15-20%. Ho rebutja de fons o de forma? És a dir, ho rebutja per sempre o perquè la forma en la que s'ha presentat no és correcta? No, perquè busquen un altre tipus de TF. O sigui, busquen un present diferent, que sigui diferent. Per tant, és de forma, no de fons. Sí, és a dir, exacte. s'acabarà aprovant, passa que no és la forma en la que es busca ara mateix, no? Llavors, si aquesta correcció, si trenquéssim aquest ritme de pujada com el trenquéssim a 52, o sigui, hi ha dos escenaris possibles ara, vale? És a dir, que al final d'aquesta setmana s'arribi i es conservi el 59 o s'arribi a 60 inclús, i es tanqui 60, o que al final d'aquesta setmana s'arribi a 52 i ens quedem a baix i després haguem de pujar. Llavors, partint d'aquestes dues bases, supòsit 1 i supòsit 2, què especuleu? Quin valor pot arribar a Bitcoin en els pròxims, fiquem, fins al 31 de gener del 2021? Home, jo crec que ara mateix hi ha aquests dos, que pot ser que arribem al bear market abans del que ens pensàvem tots, o pot ser que el bull run segueixi durant un temps. O sigui, si tanca per sobre el 60, jo crec que el bull run no ha fet res més que començar. Tot i que aquesta correcció ho trobo molt normal. Si arribar al 69, un all-time high bastant elevat en un moment que tampoc ha sigut molt, molt gran, però hi ha hagut un all-time high de bastant percentatge. Molta gent va vendre per treure beneficis, Sí, i és un moment normal. Hi ha molt pànic, no? Si tenim històrics, l'última vegada que es va arribar a aquests valors, es va arribar a un valor així, que va ser quan al gener, febrer, d'aquest any, es va arribar a un valor 64, no 68. 64, es va arribar a l'abril. Arribàvem a l'abril, tan tard? Arribàvem d'una pujada molt lenta, ràpida però lenta, d'un bull market bastant intens. Llavors jo crec que hi ha hagut molta gent que ha tingut pànic. No sé, opines d'algú o què? Despertes? Sí. Doncs jo estic bastant optimista, crec que encara seguim en el cicle alcista. Sí. Jo mentre no trenqui molt fort cap avall, trencant els 50.000, estaré tranquil. Una correcció sana per pujar més, i crec que es pot allargar el bull run amb aquesta correcció. Exacte. I també em sembla que vaig veure que la cartera amb més bitcoins havia acumulat bastant a 55.000, com 4.000 bitcoins em sona que ho vaig veure. Sí, jo crec que tant si es compleix el supòsit de que tanca per sobre 59.000 i no hi ha aquesta correcció fins a 52.000, o si baixem a 52.000 en les següents setmanes, en els dos casos jo crec que és, des de la meva opinió, és quasi impossible que el bull run s'acabi, diguéssim, amb aquest pico de 69.000, perquè jo crec que seguim amb aquest cicle alcista. Pot ser que, jo crec, des de nivell personal, penso que veurem el cicle allargar-se fins a principis, mitjans de 2022. No crec que veiem el cicle acabar-se com la gent especulava a l'abril, maig, que Bitcoin i tot estava molt alt, que la gent especulava que acabaríem a final d'any, com vam acabar el 2017, tal. Jo crec que veurem allargar el cicle alcista fins a 2022, i penso que com més temps tardem a arribar a aquest final de cicle, més amunt podem pujar. Llavors, si ara haguessis de fer un supòsit i fiquem que el 31 de desembre vull saber a quin preu està.
Què suposaria? Això per començar, És especulació. saber el preu No, ja, d'especulació és impossible. És Si impossible. sabies el preu exacte no estaria aquí. Ja, Exacte. El meu qualit. Ja, bueno. Perfecte, no, cap problema, però jo vull saber la vostra opinió, és a dir, és entre m'agradaria que estigués aquí i amb supòsits reals puc arribar més o menys a especular on pot arribar, és a dir, hi ha aquestes dues parts. En el meu cas, per exemple, jo crec que el 100 no s'arribarà abans que s'acabi l'any, és molt difícil, des del meu punt de vista. No. Però perquè com m'ho dius, aquesta correcció que ha fet ha estat ralentitzar el bull run. O sigui, ralentitzar, Allargar-lo. allargar-lo, llavors, per pura... O sigui, ha de fer un per 2 ara mateix pràcticament per arribar a 100. I un per 2... Ha de doblar la capitalització que té ara. Ha de doblar la capitalització, s'han de fer canvis entre venedors i compradors. Aquest canvi de mentalitat és molt difícil. I a més, estem parlant d'una moneda que és molt antiga i que no té aquesta... O sigui, la gent que entra, la capacitat que té de migració cap a la moneda és molt més baixa que la que pot tenir un altcoin o un altre tipus de moneda. Llavors, aquests canvis d'un per 2 i un per 1,5 o el que sigui, són canvis que són molt intens. Tot i que ja ho hem vist aquest any. Jo crec que... Però en 12 Cada vegada mesos. costa més. Però en 12, 6 mesos, 8 mesos, clar. Sí. Bueno, vam veure que des del juliol va arribar a fer un per 2 en 2 o 3 mesos. Jo crec que aquests canvis d'un per 2 no són tan complicats com dius tu. Bueno, però cada vegada costa més. Pensa que cada vegada per fer un per 2 s'ha de doblar el market cap que tenia abans. Sí, però jo dic que el sentiment de la gent i el nivell d'adopció encara és baix com perquè aquests per 2 siguin senzills de fer. Jo especulo que entre el desembre i febrer veurem Bitcoin arribar a 100.000. Crec que al desembre no necessàriament podem arribar a veure Bitcoin a 80.000, entorn de $80.000, però jo crec que això, entre desembre i febrer, podem veure Bitcoin arribar a 100.000. Jo m'hi vaig jugar amb un meu amic que si el gener no arribava a 100.000 el convidava a sopar, vull dir. jo poso el gener que arriba a 100.000, perquè si no... Llavors... Jo crec que aquest mercat serà més alcista per les altcoins que per Bitcoin. O sigui, serà Però això sempre passa. Sí, això no, però no vull dir... O sigui, tindran molta més importància les altcoins que Bitcoin. Jo crec Importància? Importància. Jo crec que podem veure Bitcoin en baixades, o sigui, en aquesta correcció, per exemple. No, en baixades tampoc, però que perdi la dominança. Per això, que perdi la dominància, que l'agafi una altcoin. Però dominància què vols dir? Que mani el mercat? Que pugen molt més les altcoins que no pas Bitcoin. Però això sempre ha passat. No, però Bitcoin... O sigui, primer puja Bitcoin, les altcoins pugen, i clar, tu veus un canvi de Bitcoin de 60.000 de 50.000 a 60.000 i dius, joder, sí que ha canviat. No ha canviat tant, com si una altcoin passa de 0,5 a 3. Però normalment sempre Bitcoin puja molt més que les altcoins, quan a tant per cent al principi, i llavors un cop s'ha estabilitzat com a l'all-time high o aquí, després les altcoins comencen a fer un boom. Per això dic que això és sempre. Però jo crec que ara pot pujar Bitcoin a la part que comencen a pujar les altcoins també. No, perquè ara són molt més intenses, tenen molt més sentit a darrere ara mateix. Però, per exemple, Bitcoin sol tenir una etapa normal entre un 60 i un 70% de dominància sobre el mercat. Jo crec que podem veure Bitcoin amb un 50-55% de dominància de mercat pujant igualment. No, però ara mateix la dominància de mercat de Bitcoin ja està entorn del 45%. I quan arriba entorn del que dius tu, 70%, és quan hi ha aquests cicles de baixada, aquests bear markets. Sí, quan tot baixa, Bitcoin baixa molt menys que tots els altres. Sí, el tema és que ho vam veure el 2018, 2018-2019, que va guanyar aquesta dominància fins a arribar a 70 i escaig %, perquè moltes altcoins de la pujada del 2017 van acabar desapareixent i per això Bitcoin guanyava aquesta dominància, i sempre veiem que quan s'acosta al final del bull run, Bitcoin va perdent dominància de mercat perquè totes aquestes altcoins, que algunes aguantaran i algunes no aguantaran el cicle baixista, doncs han guanyat més rendiment i compressió. La sensibilitat que té una altcoin davant dels canvis és molt més alta. Per això Bitcoin és la més segura. I el pànic que genera una altcoin baixant i el tipus d'inversor que té també. És a dir, tu em portes una moneda com un DOT, com un ADA, o com inclús un Shiba, que al final és una shitcoin però és una altcoin al final, no? Digue-li com vulguis. Però que al final aquestes monedes, el públic general que les té, segurament hi ha grans empreses que les tenen, però no hi ha gent tan potent com Tesla darrere d'aquestes monedes. No, però just n'has dit 3 que poder sí que encara són... No, jo crec que no podem comparar DOT Shiba no, però... No es pot comparar, però en Pol vol dir que poder en el portfoli d'aquesta gent tan poderosa i amb tants diners, poder tenen Polkadot, doncs que tenen un 5-10% com a molt de Polkadot, tot l'altre està Bitcoin. Llavors jo el que dic és que el públic general que té aquestes monedes, quan veu un canvi petit, per petit que sigui, que realment és petit, tendeix a tenir un pànic molt més gran,
perquè no tens una experiència com tenen altres empreses que tenen experiència invertint en mercats bursàtils normals, que estan acostumats a baixades i pujades, que no necessiten els diners, que poden seguir sense aquests diners, que és una inversió que la van fer fa temps o no tant, però al final es poden permetre esperar-se la liquiditat, però hi ha gent que no pot permetre Per això has de confiar molt en el que inverteixes, per això has d'estudiar i saber en què inverteixes, perquè si no, la mínima que baixa una mica et cagues. En canvi, si saps en què estàs invertint i confies, aguantaràs les baixades. Però tot i així, jo crec que a l'abril, maig, les baixades que vam veure, sobretot de Bitcoin, que va baixar un 55%, molta part d'aquesta baixada va ser causada per institucions que van estar carregant gener, febrer, març, quan van veure que Tesla havien entrat, i realment jo no crec que són empreses que poden esperar liquiditat, són empreses, sobretot així empreses que estan al mercat bursàtil, que han de donar, diguéssim, resultats a finals de quatrimestre i no poden tenir Bitcoin en pèrdues i per tant van treure diners a la que van veure que estaven a punt de perdre. Sí, i això també va causar. L'Elon també va ajudar una mica en aquesta baixada. I en aquesta baixada, que Bitcoin va baixar un 55, totes les altcoins van baixar d'un 60 en amunt. S'ha d'entendre la diferència, jo també, o sigui, el que dic és la diferència que t'inverteixi una empresa amb què inverteixi una persona. Inclús aquest exemple que has dit que no hi comptava, és a dir, la presentació dels trimestres a nivell de resultats davant, sobretot empreses que treballen en el mercat bursàtil i cada trimestre s'ha de presentar als inversors o sigui, un full de liquiditats, el balanç, per guanys, tal, etc. Clar, és un client molt diferent, o sigui, un inversor molt diferent, perquè tu pots necessitar la liquiditat demà, però aquesta empresa no vol la liquiditat fins al desembre. O sí, no sé, però ha de tancar el trimestre. Llavors, les necessitats són molt diferents i després porten a resultats molt diferents d'aquestes monedes. Jo el que vull dir és que l'inversor mitjà, si tu agafessis tota l'inversió que hi ha a Bitcoin, la gran majoria de Bitcoin està en mans d'empreses. Institucions, empreses, bé sigui públic, sigui El Salvador, minant Bitcoin, bé sigui qui sigui, és igual, però està en mans de gent així. En canvi, el mitjà, per exemple, d'una moneda com DOT o el que sigui, jo no tinc tan clar que puguin ser empreses. Llavors, els cicles d'inversió són molt diferents i els pànics s'exageren molt més quan més unitats hi ha i més unitats de gent poc educada financerament. Això sí. Això és el que vull dir. I també hi ha un model del Plan B, que tu el coneixes, que ha fet una previsió de preus de Bitcoin molt bona aquests últims 3 mesos. Em sembla que va predir el preu de l'agost, no? Agost, setembre i octubre. Jo me'n recordo que va dir que a setembre tancaria amb 43.000 Bitcoin, va tancar amb 43.000, a octubre amb 63, va tancar a 60 i pico també, i va dir que a novembre tancaria amb 98.000, i ara sembla que ja és quasi impossible. Li queden 10 dies, ja ho veig molt difícil. Algú ha de carregar molts dins aquí dintre que jo no tinc, saps? Per poder fer que això arribi. Si el sentit ho faria. Però bueno, llavors, amb monedes com Bitcoin poder no els hi passa tant, però hi ha monedes com el que serà Ethereum 2.0 en algun moment que volen començar a treballar amb el tema del Proof of Stake, que vam parlar el Proof of Work, i ara s'evoluciona cap al Proof of Stake. I m'agradaria que algú dels tres expliqués una mica, crec que seràs tu, intentaré. La persona que expliqui una mica què és Proof of Stake i en què millora el Proof of Work en quant a seguretat, sobretot, i en quant a les transaccions que hi ha entre persones. Bueno, actualment, per la validació de transaccions i contractes, tenim el Proof of Work, que és la prova de treball, que eren els propis miners de la cripto que validaven aquestes transaccions, i ara s'està ja emigrant... La feina d'un miner és validar aquestes transaccions, mitjançant la seva intel·ligència computacional dels ordinadors. I ara s'està intentant emigrar cap al Proof of Stake, que és la prova de participació. En el Proof of Stake funciona que tu bloqueges les teves criptomonedes, el que se'n diu l'stake, a la participació, i un algoritme aleatòriament escull qui del que té les criptomonedes bloquejades pot validar aquella transacció. I l'acció és nul·la, és a dir, tu no has de fer... Tu no has de fer res, tu has de bloquejar les teves criptomonedes en un servidor, que se'n diu un nodo, un ordinador, i aquest algoritme de manera aleatòria va escollint de tots els que tenen les monedes bloquejades qui valida aquella transacció. Que sempre sol ser el que en té més possibilitats. Té més possibilitats, pot ser 100%... O sigui, que fiquem cada unitat de la moneda és una possibilitat. Com més monedes bloquejades tens, més possibilitats tens que et toqui validar aquella transacció. Però això no vol dir que sempre et toqui tu, sinó segueix sent aleatori i descentralitzat perquè pot tocar tu. I el benefici de validar és el simple fet de tenir-ho en stake i que per tant et donen rentabilitat. Una rentabilitat anual. Si tens aquelles monedes bloquejades et donen... Llavors... I a contraposició tens si fas malament la validació o intentes hackejar el sistema,
i el sistema se'n dona compte, això. Et treuen els... Tot el que tens, Tot. el 100% se t'elimina. Ara mateix el Proof of Work és el que porta més anys i és el més segur, però també és el que consumeix més recursos i és molt més lent, i s'està intentant cada vegada més emigrar al Proof of Stake. Per això jo també penso que la mineria d'aquí uns anys, que no sigui la de Bitcoin o la de monedes que surtin noves, s'està acabant ja. Perquè això és una tecnologia que revoluciona. Permet escalar molt més i, molt més segura, i amb molts menys gastos. Energèticament molt millor, també. I llavors, si lliguem el tema de l'staking i de fer staking, és a dir, tenir diners conservats amb un valor que et dona una rentabilitat anual, hi ha una altra manera de fer staking, que és en forma d'ICOs i IDOs, que al final són, més o menys explica'ns una mica què és el que tu més saps d'aquí. Nosaltres no tenim gaire idea de què és un ICO i què és una IDO, llavors explica una mica què és i per què serveixen. Al final les ICOs i les IDOs venen a ser més o menys el mateix en essència, que és una manera de financiar un projecte a dins de la blockchain, està clar, però és la manera de financiar que tenen els nous projectes que surten. O sigui, ells treuen una moneda i hi ha diferents fases a l'hora de comprar-la, aquesta moneda. Hi ha la seed, que és la venda semilla, i hi ha després la venda privada, que són totes aquestes, i entra la gent que realment van a buscar el projecte. I tenen el projecte, capital, gent amb diners, no? No fa falta, és la gent que el projecte els va buscar. Sigui perquè són influents, sigui perquè tenen contactes, sigui perquè sigui. És molt complicat entrar en aquestes, i després a part ja tens les rondes d'IDO, primer d'ICO, que és una ronda en la qual tu pagues la moneda sempre pel valor a la qual sortia al mercat, i estàs obligat a fer un staking de la moneda d'un temps determinat. Per exemple, en el cas de Bit2Me, que és l'última que vaig entrar, en el meu cas era entre 6 mesos i un any de staking, perquè et van donant després les monedes percentualment. Fas un staking 100% i després les van donant percentualment. Després de l'ICO tens les IDOs, que les IDOs és quan tu compres la moneda i tens la liquiditat 100%, o sigui, ja pots utilitzar-la. Que a Bit2Me també hi havia aquesta opció d'entrar a la IDO més a la ICO. Tu el compraves i ja tenies la moneda. Això sol ser quan ja surten a la venda, normalment, o sigui, compres i com que ja està a la venda pots vendre. Però en aquell moment no està en staking, doncs. No, a les IDOs no estan en staking. I quina rentabilitat et dona una IDO, llavors? Una IDO, bàsicament... El que pugui pujar el preu. Exacte. Però és invertir en entres en la criptomoneda en el preu que surt al mercat, però després, per entendre una mica més, en plan, com més d'hora, com més fas iniciar entris en aquesta criptomoneda, més barat és el preu. Però això és molt difícil, no?, entrar en una IDO a bon preu. Però jo sempre... I en bones condicions. La majoria de criptomonedes que he vist que surten fan un pump, és a dir, pugen molt de cop i llavors tornen a baixar de cop. I llavors si tu intentes entrar i l'ordre de compra se t'activa dalt de tot... No sempre això, perquè normalment les IDOs el que fan és, si tu vols entrar a la IDO, compres 3 hores abans de que surti al mercat. O sigui, no tens un staking, però te les donen 3 hores just quan surt. O sigui, tu compres el preu que et diuen, que sol ser un 5-10% més barat que el preu de mercat, i després al cap de 3 hores et posen a la teva wallet i solen ser exchanges centralitzats com Metamask, com Trust Wallet, per exemple. I en canvi les ICO sí que tens un staking obligatori. I tu no has entrat mai, no?, en la fase de semilla o la segona que has dit? Fase semilla i venda privada no he pogut entrar mai. No tinc els contactes, no tinc el capital tampoc per entrar-hi, i les ICO... Allà és on deuen fer més diners, no? Sí. Llavors... Hi ha molta diferència. Llavors, la ICO en si, o sigui, el que fa que sigui més rentable i menys rentable ve sent quan entres en aquesta ICO. I el projecte. I el projecte en si. Llavors, ICOs que hagin funcionat bé, però si una ICO fracassa, fracassa, és a dir, surt una criptomoneda que després, la criptomoneda del projecte que sigui, surt el projecte i aquesta moneda baixa. Tu has guanyat la teva rentabilitat, te la pagaran igual o te la pagaran en funció del valor de la moneda. És a dir, et paguen la ICO amb valor de la pròpia moneda amb la que estàs fent staking o et paguen la ICO amb una altra moneda? En aquest cas, normalment, si tu entres a fase I, o sigui, entres a la ICO en una pàgina com pots, per exemple, la Bit2Me, que és l'últim que he entrat, no et donaven un percentatge per fer staking. Era un staking bloquejat sense beneficis. Però hi ha altres launchpads, que són les empreses que es dediquen a treure els nous projectes, que sí que et donen un benefici, però estàs obligat a fer staking de la seva pròpia moneda, per exemple, posem BCCPad. De la moneda o del launchpad? Del launchpad. Estàs obligat a tenir un staking de la moneda de X monedes, segons a la fase on vulguis entrar, o el capital que vulguis entrar, depèn. Doncs estàs obligat a fer un staking d'aquella moneda, tenir l'staking posat quan surt el nou projecte.
i et dona una rentabilitat sobre el BSC-PAD, que és la moneda. Sol ser ara mateix està en un 15%. En canvi, quan surt la moneda, tu fas l'staking i amb l'staking el que et donen, a part d'aquest 15%, també és la moneda a la que tu vols entrar. Et donen la rentabilitat de l'staking de la moneda que vols entrar, també. Sí, et donen les dues. Si tens doble rentabilitat, Sí, diguem. exacte. Són aquestes pàgines, el que fan és, els donen com unes monedes per sortir, que solen repartir entre totes les pàgines, BSC-PAD, BLSPAD, PlusPAD, ADAPAD, perdó. Parlant de I tot això són diferents plataformes launchpads. on surten aquestes ICOs. Exacte, són diferents launchpads on surten, que solen repartir, i després segons la gent que entra a l'staking, les monedes reparteixen sempre al 100%. Però segons la gent que hi entri, segons el capital que hi entri, es reparteixen I equitativament. tens límits, és a dir, si jo entro, per exemple, estaves parlant tu abans de les fases, no? Deies, hi ha una fase 1 en la que la moneda és més baixa i puc comprar més baix, fase 2 més alta i fase 3 més alta. I jo tinc límit d'unitat, és a dir, Tens límit de capital d'entrada. de capital d'entrada, però mínim, però màxim. Mínim. Si jo tinc el suficient capital com per liquidar el primer que sigui liquidar, vull dir, pagar tot el que surt en el primer launch, me'l puc quedar, pot ser només un sol owner o ha d'estar dividit? No, solen haver-hi màxims, sobretot a la ronda semilla, perquè al final més o menys ells trien qui volen, i a la ronda Sí, privada clar, al final. es reparteix entre tots segons el que aportin, però tens un màxim, solen ser... A la ronda privada sol ser entre mínim de $500, a vegades no hi ha màxim, però normalment hi ha un màxim de $5.000, $10.000. Clar, perquè volen mantenir aquesta descentralització, no? Bueno, perquè volen- no tinguin... Bueno, el màxim de gent hi pugui distribució, entrar. una La distribució correcta exacte. de la fase. Sí, perquè no tingui una persona la majoria Exacte. de criptos. En canvi, per exemple, això de BSC-PAD sí que el que pots fer és posar $1.000 milions en staking, si vols, i t'emportaràs més part. Llavors- No t'emportaràs mai al 100% perquè mai ets l'únic que entres, i si ets l'únic que entra en un projecte, preocupa. Però Sí, normalment no ets perquè... Perquè vas bastant malament. Llavors, hi ha una diferència bastant gran entre el que és una cripto i el que és un token, i es veu molt quan es treballa en projectes tan nous, sobretot perquè neixen alguns sobre una cripto i alguns sobre una cripto en si. O sigui, la diferència. Bueno, normalment tots les ICOs, tots els projectes nous que surten, solen ser tokens. Els tokens són monedes que van vinculades a la red d'una criptomoneda. O sigui, per exemple, Ethereum és una criptomoneda perquè té la seva pròpia red, que en aquest cas diu ERC20. La majoria de projectes que surten a la red d'Ethereum, tots agafen la mateixa blockchain. Perquè és de codi obert. És Sí, de codi podríem obert, dir poden que agafar. qualsevol NFT és un token. Sí, exacte. És l'explicació d'aquesta, no? Llavors, parlant de tokens, hi ha una criptomoneda que està bastant de moda últimament, que és Polkadot, que té un sistema de parachain i que, bueno, al final, el que és de parachain el que aporta són tokens sobre la pròpia red de Polkadot, però, bueno, més o menys, explica'ns una mica on vol arribar. Sí, bueno, Polkadot, com has dit, bueno, com estaves explicant, és una criptomoneda perquè té una red de Polkadot, que Polkadot en si, diguéssim, és el que s'anomena una layer 0, que és bàsicament com una massa de pizza, diguéssim, que bàsicament permet donar, diguéssim, els ingredients o el que s'anomenen parachains, permet donar connectivitat, seguretat i escalabilitat a aquests tokens que es crearan sobre de la red de Polkadot. I bàsicament el que s'està fent, bueno, el tema és que Polkadot en si només pot donar aquest servei de layer 0 a 100 parachains aproximadament, i ara el que s'està fent, és a dir, a 100 tokens que es construiran a sobre d'aquesta red, i construir-te sobre la red de Polkadot doncs et dona certs beneficis, doncs que estàs suportat per una red, per la criptomoneda Polkadot, que és, em sembla, la top 7 de criptomonedes en quant a la capitalització de mercat. Et permet donar doncs, aquesta confiança de que darrere del projecte de Polkadot hi ha un dels fundadors d'Ethereum que es diu Gavin Wood, i una persona, diguéssim, que porta en el tema de criptomonedes molt temps i molt intel·ligent i ha construït aquest projecte de Polkadot. I bàsicament, com que només hi ha aproximadament la capacitat de poder donar aquest servei a 100 parachains, doncs s'està fent això que se'n diu parachain auctions, diguéssim, subhastes de parachain, que va una mica relacionat amb el tema aquest de que parlàvem de l'staking i de bloquejar Polkadot, perquè el sistema de funcionament és bàsicament que com a holder de Polkadot tens diguéssim, com un token de governança, és a dir, Polkadot et serveix com un token de governança per decidir... En format DAO. No, és a dir, tu ara s'estan fent aquestes subhastes que hi ha subhastes cada setmana i em sembla que dura durant 10 setmanes. I cada setmana hi ha diferents projectes que podrien ser possibles parachain, és a dir, possibles tokens que es construiran a sobre la red de Polkadot, i tu, com a holder de Polkadot, pots decidir entrar en aquestes parachain auctions, i bàsicament com funciona és que tu d'aquestes
d'aquests tokens, possibles tokens que poden ser possibles parachains en un futur, tu tries un d'aquests tokens, és a dir, tu apostes per un d'ells o pots distribuir i apostar per 2 o 3, i tu per apostar tens que bloquejar els teus Polkadot o els Polkadot que tu tinguis i decideixes bloquejar en un d'aquests tokens. I després es fa, diguéssim, una subhasta i es fa com una captura de pantalla i es veu quin d'aquests projectes, quins d'aquests tokens ha aconseguit més Polkadots bloquejats. I és el que sortirà. Com que la gent que té Polkadot vota quina parachain. Llavors, la pregunta és si aquest parachain o, diguem-ne token, diguem-ne parachain, diguem-ne com vulguis, que al final són per sobre com deies tu, ingredients de la massa de pizza. Són sempre en forma de criptos o tenen formes diferents? És a dir, les opcions, tu no sé si n'has vist, jo no n'he vist cap, però les opcions que hi ha a l'hora de votar, com surten, és a dir, qui les proposa, això jo vull saber-ho, qui les proposa, i llavors, quina forma tenen? Són criptos, són NFTs, com dèiem, al final no deixa de ser això, pot ser una opció d'un metaverso, què és? És a dir, són projectes de criptomonedes com qualsevol altre, n'hi ha que són protocols de DeFi, de finances descentralitzades, hi ha altres criptomonedes més relacionades amb... Sempre en forma de cripto, Sí, relacionades amb NFTs, és a dir, poden ser qualsevol, diguéssim, tipus de projecte de criptomoneda que tu puguis veure, i bàsicament el tema és que tu bloqueges els teus Polkadot, el sistema de funcionament és que tu bloqueges els teus Polkadot i si el projecte pel que tu apostes guanya aquesta subhasta, és la top 1, diguéssim, després, és a dir, per explicar-ho una mica, si no guanyes, si apostes per un projecte que no acaba guanyant la subhasta, et tornen els teus Polkadot i això és durant una setmana, és a dir, tu decideixes i al cap d'una setmana saps si per la que has apostat ha guanyat o no. Si no ha guanyat, et tornen els teus Polkadot amb un rendiment molt baix per haver participat en la subhasta i si el teu projecte és el que ha guanyat la subhasta, doncs estàs, diguéssim, obligat a bloquejar els teus Polkadot. Staking? Sí, exacte, has de bloquejar fent staking els teus Polkadot durant 703 dies, que són bàsicament 2 anys, i a canvi et donen un rendiment de Polkadot, com dèiem, un rendiment anual per fer staking i tenir bloquejat aquest Polkadot durant 2 anys, donen un rendiment per això, i després també et van donant tokens del projecte de criptomoneda pel que tu has apostat, diguéssim. Llavors, però i aquestes propostes has dit qui les feia? Qui les fa? D'aquestes possibles parachains. Exacte, és a dir, jo parlo amb Polkadot, puc fer una proposta i la puc portar a Polkadot i és Polkadot que m'ha d'acceptar a mi per després poder passar a votació. Bueno, és a dir, jo crec que sí, hi ha uns requisits previs per entrar en aquestes subhastes i després és els propis holders de Polkadot que decideixen si tu guanyes aquesta subhasta o no. Vale, és complicat perquè és que ha marcat Polkadot, si els he complert puc entrar en opció que la gent aposti per mi. Llavors suposo que per molt que perdi m'emporto una rentabilitat jo també, com a persona que he presentat el projecte. No ho sé, això. Segurament, si no, no té cap incentiu participar. Bueno, no, sí, l'incentiu és que en un futur puguis estar a la red de Polkadot que et dona aquests beneficis que he parlat abans i bàsicament jo crec que és una bona opció participar en aquestes parachains de Polkadot només si estàs, diguéssim, si tens en ment tenir holdejats, diguéssim, mantenir els teus Polkadot durant 2 anys. És a dir, si tu tens pensat mantenir els teus Polkadot durant 2 anys, jo crec que és una bona opció perquè bàsicament no hi perds res si tens pensat tenir-los durant tot aquest temps i bàsicament perquè també et permet, diguéssim, trobar nous projectes, és a dir, els projectes de parachain, tu bàsicament pots investigar sobre els projectes i si n'hi ha un que realment t'interessa molt, és una molt bona manera d'entrar com, no a Nico com a tal, però d'entrar com en les fases inicials d'aquests tokens que són possibles parachains. I això, o sigui, ara mateix parlo des del desconeixement. Polkadot, què té? Quant temps fa que existeix? Va començar diria que maig del 2019, em sembla. No és una criptomoneda molt vella. I llavors entenc que això és part del seu roadmap que s'ha explicat, que s'està començant a executar ara, i que si hi han d'haver 100 o quasi 100, entorn de 100 i es fa cada setmana, seran 100 setmanes i llavors... No, seran 10 setmanes i després es farà una altra ronda de parachains, és a dir, de moment la ronda que hi ha actualment d'aquestes opcions de parachains dura 10 setmanes. Llavors es fa un peron, que es van executar, es torna i després, clar, arribarà un dia que això estarà... Clar, és limitada. És a dir, si arribarà un dia que hi haurà 100 parachains sobre de la red de Polkadot i Polkadot donarà aquest servei i bàsicament haurem de veure
diguéssim, el potencial aquí és que potser una d'aquestes... Bueno, el potencial és que aquestes 100 parachains sobre la red de Polkadot construeixin i siguin grans criptomonedes en un futur. Aquest és el potencial. Però, és a dir, el que fan aquestes parachains és desenvolupar Polkadot, però sense ser Polkadot. O sigui, desenvoluparan els smart contracts, desenvoluparan... És desenvolupar, diguéssim, un projecte sobre la red de Polkadot i bàsicament ells no s'han de preocupar de tots aquests temes que els ofereix Polkadot de diguéssim, seguretat i connectivitat i tal, i ells per sobre poden crear projectes de finances descentralitzades que en un futur poden ser molt grans, és a dir... I podran estar tots connectats entre si. És la pura lògica de la divisió de funcions de les empreses del segle XX. De principis del segle XX. Perquè et fas la idea, Polkadot no té smart contracts i tot això. Però dins d'aquestes parachains que es poden construir dins de Polkadot sí que poden tenir aquests smart contracts. És quan treballes en una empresa normal, és l'especialització de la teva feina. Si jo he de fer tota la feina, soc molt més lent desenvolupant-me. Si jo m'especialitzo en només fer una part d'això, seré boníssim perquè estaré segur que hi ha algú darrere que està fent tot l'altre. Llavors, clar, òbviament, és molt més complex de construir, tardarà 2 anys a construir-se bé tranquil·lament, per això són 703 dies tranquil·lament, perquè falta temps perquè es pugui fer. Però sí que és veritat que pots veure una forma molt consolidada, o sigui, una forma molt consolidada final, que com bé dius tu, poden arribar a ser monedes que capitalitzin molt alt, pel fet de que només es dedicaran a allò i a darrere hi haurà una empresa que també serà consolidada que els estarà fent tota l'altra part. Llavors seran els millors. Per exemple, la Polkadot serà la millor base que hi pot haver al mercat, el potencial és aquest. Llavors, el que es dediqui a fer smart contracts serà el millor en smart contracts però que no sabrà fer bases. Hi haurà un que serà el millor en seguretat i amb inversió, però, o sigui, i això és una roda que a més jo crec que es retroalimentaran entre tots. Que crec que és al final, per això es construeix sobre Polkadot, si no té cap sentit. Saps? Però bueno, en fi. Sí, bàsicament estàs creant un ecosistema. Sí, és això, és crear un ecosistema com a exclusiu pel tema aquest de que aproximadament només n'hi poden haver 100 i és apostar a que potser el projecte de DeFi o un projecte de criptomonedes relacionat amb smart contracts sigui un dels més grans i estigui per sobre la red de Polkadot i sense Polkadot no pugui funcionar. I tu faràs? En plan, apostaràs per alguna parachain? No ho tinc, o sigui, m'ho he estat pensant aquests dies i el que vull fer, sobretot, és investigar aquestes parachains i aquests projectes i si n'hi ha algun que realment em captiva, doncs puc posar una part dels meus Polkadot i fer les tècniques. És a dir, no has de posar tots els teus Polkadot. Però per mi la putada són els 703 dies. Sí. Que joder, és molt temps. Però el tema és que pots decidir posar un 10% dels teus Polkadot i apostar per un projecte. Però són 2 anys. Sí. Pot ser que hagin fet 2 anys pel bear market, per no pillar just el bear market al moment i que no ho puguin desenvolupar bé les parachains. Des del meu punt de vista, el que també es poden trobar... No sé si hi ha un estudi de mercat, estudi de com els cicles de compra i venda de les persones de darrere, segurament sí. Però el que es poden trobar amb això és que el dia que s'acaben aquests 103 dies, que seran en 10, com bé ha dit ell, són 10 setmanes. Per tant, 10 setmanes d'aquestes auctions. Llavors seran durant 10 setmanes, entrarien stakings d'aquí 2 anys. Serà pum, saps, consecutives. Anirà baixant Polkadot. O sigui... Bueno, però poder anirà baixant Polkadot. Per què anirà baixant? Jo crec que durant aquests 703 dies Polkadot anirà pujant perquè hi haurà menys Polkadot líquid en el mercat. Per això, però el dia que seran durant 10 setmanes es desbloquejaran 10 stakings. Vols dir d'aquí 2 anys, no? Sí, però d'aquí 2 anys el tema és que ja haurem vist aquests parachains si estan funcionant o no, quins projectes són, és a dir, que queda molt temps. Però tu tindràs Polkadot, llavors tu poder vols el parachain. També tindràs parachain. Si tu participes en els parachains de Polkadot, també tindràs un projecte de parachain, sigui el teu projecte de parachain guanya. Això és com comprar un token de dins de la red d'Ethereum, no? Llavors, si tu d'aquí 2 anys tens Polkadot i vols comprar alguna parachain, pots fer-ho. Sí. Si no el treus de la red. Sí, jo crec que veurem durant 2 anys que hi haurà una quantitat de Polkadot en el mercat molt baixa perquè hi haurà molta gent que haurà apostat per aquestes parachains, hi haurà molt Polkadot bloquejat i això donarà aquests 2 anys... Menys oferta, més demanda. Sí, i per tant pujarà Polkadot amb això d'oferta i demanda i després també veurem que durant aquests 2 anys haurem de veure quin potencial estan tenint aquests projectes de parachain i si realment, no sé, veiem que un projecte de parachain d'aquí 2 anys està al top 15 de criptomonedes, doncs ojo, saps? Perquè vol dir que estan funcionant aquestes parachain i necessàriament quan s'acabin aquests bloquejos no vol dir que Polkadot hagi de baixar si tot el tema ha funcionat. És a dir, jo crec que dona molt recorregut a que Polkadot ensenyi i mostri que ho està fent bé o no. I ara hem estat parlant una mica de tota la part teòrica del podcast, com sempre al principi, aquesta part teòrica, però també és interessant veure
el que és la part més poder de notícies i el que està passant a dia d'avui, que són setmanes, poder perquè estem molt posats, però estem flipant, perquè passen moltes coses. I dintre d'aquestes coses hi ha una primera destacada de totes, que és la Nike firmant amb l'empresa Roblox, vale? Per entrar al metaverso. Nike per un cantó una empresa de roba i Roblox per la seva banda una empresa de videojocs i un videojoc real a dia d'avui, però cap dels dos el metaverso, però que junts volen crear un metaverso nou que es dirà Nikeland, en el que, bueno, passaran diferents coses. Llavors, els personatges d'aquest joc portaran roba Nike, que en principi pot ser en format NFT, però la pregunta encara està a l'aire i crec que tu saps una mica, hi ha alguna especulació de com serà, però com aconseguirem aquesta roba? Jo, pel que he llegit per Twitter, el roba propi que tinguis de Nike, escanejant-la o codi de barres o qualsevol codi que s'inventin, podràs obtenir l'NFT de la teva peça. Entenc que aquests NFTs no hi haurà tants NFTs com samarretes, per exemple, un tipus de samarreta, però et dona com una exclusivitat i una autenticitat de tenir la peça de roba i poder-la utilitzar dins del joc, la mateixa peça de roba que pots utilitzar tu al carrer. Si tinc una Jordan, les vull allà dins, l'escanejo i entra dins en format NFT. Bueno, i li dona un doble valor i a més també a l'hora de la reventa d'aquestes Jordan, clar, la persona que tingui les Jordan físiques potser també les vol pel joc, saps? Perquè la gràcia és que sigui un joc. Jo crec que això li dona molt valor a Nike, en aquest sentit. És un món d'esports, suposo que serà com jugar al Wii Sports o alguna cosa així, però ja ho veurem. Però em refereixo que li dona molt valor a Nike en aquest sentit de dir ei, et venc la Jordan, tinc l'NFT però a part, saps? Vols l'NFT per saber que aquestes Jordan són reals i que tu les puguis revendre, m'has de comprar Nike. Exacte. Jo crec que ens hem de fixar també tant amb la part d'aquesta que deien del món digital, que podràs, diguéssim, jugar en aquest joc amb les teves Jordan tal, i també fixar-nos molt amb la part del món real, del tema aquest d'autenticitat i de cara en el mercat secundari de venda de les Jordan més exclusives, a vegades, bueno, és a dir, segur que hi ha aquest problema d'autenticitat de si les Jordan són falses o no, i amb la implementació de Nike, ara amb el metaverso, i segur que també estan investigant amb NFTs i com implementar Nike, sobretot a les col·leccions més exclusives de roba i sabates Nike, com implementar els NFTs per donar aquesta autenticitat i també, com dèiem abans, l'altre dia, de l'identificació en el món real, amb la roba que portem i tal, doncs portar aquesta forma d'identificar-nos amb la roba que portem, amb les cultures que creiem i tal, portar-les en aquest món digital. Clar, és que des del meu punt de vista, o sigui, arribarà un dia en el que no podràs vendre una peça de roba d'aquestes marques, bé sigui una Jordan de Nike, bé sigui algú Supreme, que pobre Supreme estan una mica morts, però Supreme, Louis Vuitton, aquestes coses, el dia que tot estigui lligat a un NFT, serà imprescindible vendre't, si tu vols la cosa real, també hauràs de comprar amb l'NFT a part. És el que dèiem en el primer podcast, tot això avança 2 vegades més ràpid que internet als 90, i ja estem veient com l'exclusivitat aquesta de tenir roba a la vida real s'està ja portant al món digital, igual que l'exclusivitat de tenir els NFTs com a foto de perfil de Twitter. Però jo no parlo tant del món digital, sinó parlo del món real. És a dir, a dia d'avui jo et puc vendre les meves Jordan i dir-te que són reals. Bueno, totes aquestes col·leccions limitades estaran associades a un NFT. I serà impossible vendre't alguna cosa sense l'NFT. I has de vendre les dues coses. Sempre, seran com en pack. Perquè tu ho tindràs per separat, per tant hauràs de negociar amb aquella persona 2 preus. T'assegura aquesta propietat i aquesta que és real. Sí, llavors... Això sempre i quan ho treguin amb les noves edicions segur que ho faran. Però com ho faig amb les velles? O sigui, la Jordan 1... Aquest és el tema. Tenen codis. Tu una peça de roba tens un codi de barres. Sí, però... Clar, jo suposo que serà molt més complicat fer-ho amb les edicions velles, però amb les que treguin... etiqueta fora, no sé. A la que vegin aquesta tecnologia, totes les noves que treguin iran així. I per això jo aquí veig més potencial al World Tape Yacht Club, que és aquella marca de roba que parlàvem, que des del dia 1 ja ho ha fet tot amb NFTs, i aquí ara veurem com aquestes marques com Supreme o Nike, sobretot amb, com dèiem, col·leccions més limitades, tindran aquest problema de com donar autenticitat a través de NFTs. Vols dir les peces de roba que han anat traient, no? Sí, des del dia 0 ja les van associar a un NFT. Primer un projecte... Sí, però per això dic que hi ha més potencial a Bored Ape, perquè des del dia 1 ja ho han fet amb NFTs, a diferència de Supreme o Nike, jo crec que no hi ha manera de dir quines són les 100 persones que van tenir aquesta Jordan o de 1000 amb això solucionen, clar, òbviament. No, jo crec que el que podem veure inclús serà que totes aquestes antigues Jordan baixin de preu en un futur, o algunes mantengui, però baixin de preu i les que tinguin valor siguin les que realment són contrastables.
També és veritat, hi ha maneres de poder-ho contrastar, entre cometes, hi ha gent que és molt bona detectant-ho. Vull dir, Sí. no estem parlant d'una necessitat, sinó d'una implicació d'agilitzar el procés. Sí, La una millora. senzillesa que t'aporta. Exacte, però que a dia d'avui tu li portes a una persona que sàpiga de bolsos un bolso Louis Vuitton fals i et dirà això és fals. I sabrà I també veure... t'estalvies molts intermediaris, perquè ara per la reventa de coses exclusives, per exemple, has de vendre per StockX, perquè saps que StockX t'assegura que validen si és real el producte, i quan hi hagin els NFTs associats a cada producte, aquests intermediaris s'eliminen i no perds tantes com comissions també pel mig. Exacte. No, veiem, o sigui, portem aquestes... Això es veu també amb les cartes de Pokémon i si ho relaciones amb un NFT. Les cartes de Pokémon a dia d'avui que s'estan col·leccionant, les has de portar a Europa hi ha només una central i als Estats Units hi ha una altra central en el que tu envies la teva carta que creus que és bona, que segurament és bona perquè ho saps, però t'han de validar el seu estat i tot. Com qualsevol obra d'art, si la vols vendre has de venir amb Aquest intermediari, te la tassa, tal, a dia d'avui val tant, no sé què, no sé quant està... vigilar que no se't faci malbé portar-la a l'altre lloc. Clar, això és una carta Pokémon més petita, però imagina que et passa amb un Picasso. Sí, amb un gerro ben gran. Bueno, un Picasso jo crec que passa el mateix, que la gent ja ho sap, que és un Picasso. La gent que hi entén ja ho sap, són altres... Bueno, hi ha hagut... Ja, però és que no és que ho sàpigues, també si el vens l'has de transportar a un lloc. Ja, això sí. Tot això són Hi ha intermediaris. hagut problemes en art de que moltes obres d'art que estan exposades són falses, però perquè al final, si tu fas una tirada de falses i hi ha 15 obres d'art d'un artista, i faig la tirada de les 15 obres d'art, les faig falses molt ben fetes, faig el canvi, busquen la relació entre aquestes... O sigui, al final és molt... un mercat I vulnerable. tu, o sigui, portar-ho, conservar aquestes peces... Inclús hi ha moltes peces d'art que veus en museus que no són l'original perquè conservades estan en una cambra amb humitat controlada i no A part de perquè quantos. no la robin, només. A part de que no la robin, però per el seu estat. Llavors, és com... Tot això és tan complicat. I de fet estem veient com una de les primeres marques, ara relacionant-ho, una de les primeres marques que està adoptant això que dèiem de Pokémon i tal és Marvel, no? amb aquests còmics, que també funciona una mica i de la mateixa forma s'ha de veure si a la vida real fins ara els còmics s'havia de veure si els còmics eren reals, si, Clar, a quin estat estaven els I còmics. també se t'ha de valorar com està l'estat d'aquest còmic. Exacte, i si els tenies segurament no els podies llegir. Perquè a la que Perquè a la que les comences a comences obrir, tocar, Perd valor. Sí, sí. perd valor. Llavors, jo el puc obrir tancar i aquí no passarà res. Exacte, i en canvi en forma de NFT doncs diguéssim l'estat llegeixis o no es manté i hi ha aquesta autenticitat de que només Elimines intermediaris, és com que es solucionen molts Tenim un gran problemes. intermediari, que al mig que és Vivi, o sigui, i que sí que és veritat que està allà al mig. Hi ha aquestes comissions altes, sí, però haurem de veure fins que potser en un futur, diguéssim, decideixen treure-ho en altres mercats també és que hi hagi amb la menys comissions. quantitat de drops que tenen ara mateix, han tret molts drops en una setmana, s'han tret la meitat dels drops que han fet en tota la seva vida, quasi bé, la setmana passada, i aquesta, les 2 setmanes, han fet 4 o 5 drops diaris, quasi. Hi havia dies que... Estem parlant d'uns 20 drops des de fa 2 setmanes, 20, Pot ser, 20 sí, i hi ha pico. molta oferta. Clar, tot això el que fa és pujar molt l'oferta que ells poden donar i, per tant, la petita comissió que s'emporten de cada un es va multiplicant. Sí. Llavors, també estem parlant d'una empresa que fa un any tenia 60.000 usuaris. I ahir van... I ells van notificar que arribaven a 1 milió Un d'usuaris. milió d'usuaris actius. Actius, que això és molt bé, si això no ho tenia OpenSea. No ho teníeu pensat. Llavors, Perquè porta aquesta comoditat. I bueno, clar, per això, però quan ets capaç de pujar aquesta quantitat de gent, és possible que vegem una disminució de la comissió que s'emporten ells perquè hi ha molta més activitat per incentivar aquesta activitat de compra-venta. O poder no, perquè si al mateix temps ara, el que vam dir la setmana passada, que s'obre un altre mercat, Sí. tot el que faci fora la comissió no s'emportaran tant, entenc jo. Pot treure-ho de Vivi quan valdrà? Que la pregunta és aquesta. Les fills, entenc. Clar, quines fills? D'un 12% és molt, un 12%. I aquí, Són d'un 8,5, em sembla. i a quin valor es basa això? Si jo ho trec. El valor que vaig comprar-ho o el valor que està ara? Perquè No, no, fins que no ho vens, no pot... No. Llavors, Et paga la fi de la transacció de treure-ho. no, però ells no tenen fi. Però estaran a la red d'Ethereum. Però és que entraran amb Immutable X que elimina aquesta Sí, fi. però a les transaccions dins d'Immutable X, però per enviar-ho? O No això... sé si et cobraran fis per Jo fer crec la que et cobraran per alguna fer la cosa, transferència, pot ser. Però bueno, pues, és el que dèiem, t'estalvies, per exemple, si tens una obra d'art a casa, tot el tema de transportar-ho i vigilar que no es faci malbé. Hi ha aquest 8,5% de comissió, però que també cal recordar que altres projectes que han crescut molt durant aquest any, com el d'en Gary Vee, té una comissió d'un 10% de royalty. És a dir, Més la comissió d'OpenSea. sí, més la comissió d'OpenSea, que és un 2,5, em sembla. Sí. Clar. Però per exemple, els CryptoPunks... CryptoPunks tenen un 0% de royalty,
Board Tape Yacht Club i molts d'aquests projectes de tipus Board Tape tenen un 2,5, Board Tape té un 2,5. Només? Sí, és molt baix. Però projectes com Playboy també, al igual que Gary Vee, té un 10%. Però a mi no em desagrada que, per exemple, el projecte Playboy que el tenim no tingui aquesta comissió, perquè vol dir que s'emporten més diners i vol dir que poden fer més coses. I més reinversió. I més el cuiden. En un futur. I més el cuiden. Depèn. Més cuiden el projecte, els interessa cuidar-lo. Jo ho veuria diferent, amb menys capitalització puc seguir el meu roadmap. En canvi, si Board Tape no tingués la capitalització que té a dia d'avui, o sigui que és gegant, vull dir, estem parlant d'una bèstia. Si arriba a quedar-se en un 0,2, 0,5, arribant al Ethereum Machine, al seu pico de l'agost, no els hauria permet fer... No hagués pogut fer el seu roadmap, però, un 2,5%. Jo l'únic inconvenient que veig amb un 10% de fi és que redueixes bastant l'activitat al mercat secundari, jo crec. Sí, també. Està molt alta, però, s'ha de dir. Jo, l'activitat, també m'ho deies tu ara, abans amb Bibi, que no hi ha molta activitat al mercat secundari amb els còmics, i jo crec que gran part de la raó és el tema aquest de la comissió d'un 10%. En canvi, veiem com altres projectes, sobretot OpenSea, que tot i que tenen aquesta restricció de les gas fees, molts projectes que tenen un 2,5% de royalty normalment tenen més activitat que projectes... Des del meu punt de vista, un gran error de la red d'Ethereum, que clar, no sé com es soluciona, no soc conscient de com es soluciona, però és si jo vull ficar alguna a la venda de pagar gas fi prèviament. I això ho trobo... Poder no tinc líquid i poder vull líquid. Sí. O sigui, ja el pagaré de gas fi, quan toqui. No, actualment, clar, és que és un mercat tan verge que hi ha molts problemes. Són petites pedres, però el que fan és que, clar, si tu vols agafar els teus 5-10 NFTs que tinguis i els vols treure al mercat si tens 10 NFTs, mínim te deixarà 100 euros. Ai, 100 euros, mínim deixaràs 1.000 euros si tens 10 NFTs. A ficar-los al mercat a la venda. Llavors sí, guanyaràs pasta, però tu has de tenir 1.000 euros en Ethereum per poder-los ficar a la venda, tio. Això és massa complicat. Això també redueix molt l'activitat de compra i venda. Exacte. Clar, llavors, aquí entra el tema de la gas fi baixa, se seguirà pagant abans, però si és molt més baixa, incentivarà el fet de la compra-venda, i és el punt important. Bueno, llavors, com a més notícies, tenim també que Adidas va treure el seu primer NFT, la seva primera forma NFT, a través d'una aplicació, a través d'una forma d'NFT que es diu POA, que té un objectiu diferent al que parlem d'un NFT normal, no és ni com Bibi, ni és com un projecte que es diu OpenSea. La seva idea és molt diferent i no tiren tant a la compra-venda, sinó que tiren més a ser una empresa de protocol. O sigui, més o menys explica què significa. Exacte, PROP, com diu el seu nom, és Proof of Attendance Protocol, és a dir, prova d'assistència, bàsicament, i que bàsicament estem veient com Adidas ha tret el seu primer NFT en forma de POAP, perquè bàsicament POAP el que permet és que funciona a través de la blockchain que s'anomena XDAI, i per tant els costos de mintejar d'Adidas per crear aquests NFTs i de les persones per reclamar, és a dir, per mintejar aquests NFTs són zero, perquè bàsicament aquesta blockchain, les comissions són de cèntims i l'empresa POAP, diguéssim, sosté aquests costos de comissió. I bàsicament el futur que veig jo a POAP és bàsicament que serà un protocol d'assistència, com per exemple ara quan anem a un event o quan vas a un concert. POAP el que et pot permetre és que tu quan entres en aquell concert o en aquell event doncs hi hagi un codi QR que tu puguis escanejar i d'aquest codi QR de manera gratuïta, totalment gratuïta, reclamis el teu NFT que et doni autenticitat de que tu has estat en aquell lloc. Jo el que veig en un futur amb això és que, per exemple, podrem entrar a la red social que hi hagi en aquell moment, que potser segurament no serà Instagram, per exemple, jo podré entrar al perfil d'en Guillem Barfull i podré veure els POAPs que ha anat col·leccionant, perquè bàsicament el tema de POAP no és revendre'ls al mercat secundari, és més el tema de tenir l'exclusivitat de que jo he estat en aquell lloc, de la prova d'assistència. Jo podré veure, per exemple, que en Guillem Barfull ha estat a tal concert, a tal event, a tal conferència, i això realment jo crec que dona, diguéssim, un valor molt gran en termes de que tu, per exemple, quan coneguis una persona, potser una de les primeres coses que miraràs serà els POAPs que ell ha col·leccionat per veure quins hobbies té, amb què teniu en comú. Ostres, tu vas estar en aquell partit de futbol del Barça que va guanyar tants gols i va guanyar la Champions, és a dir, són coses així. Jo li veig molt futur, perquè cada vegada més morbo amb saber les redes socials que fa l'altra gent. Clar. Sí. Però és que a més jo el que sumo aquí és, ja per part d'Adidas, ara sí que és l'Adidas concret, és Adidas... Adidas va ser abans que Nike, Adidas va presentar això, o sigui, va ser paral·lel al mateix dia. Aquesta setmana, però... Però clar, aquesta setmana crec que va ser inclús el mateix dia o un dia de diferència. Òbviament, Nike sortint més tard amb el projecte que presenta no ho va fer perquè Adidas havia tret alguna cosa, o sigui, ho tenia pensat de feia temps. Però clar, Adidas, amb aquest petit gest de treure el seu primer POA, es
dona consciència, sobretot als seus inversors i a la gent que compra Adidas, De que de que està al dia Sí, sí. del que hi ha. I això és bèstia, perquè al final estem veient moltes empreses i inclús famosos com Justin Bieber, que l'altre dia, el dia 18 de novembre, va fer el seu primer concert a través del metaverso. És a dir, el veus, si es busca per internet es troba, o sigui, sembla que estigui al GTA cantant, ¿vale? I a través de la plataforma que es diu Wave, perquè recordem que Meta, que és l'empresa que va pagar-ho, és a dir, Facebook, encara no té el seu metaverso desenvolupat, es va utilitzar un metaverso que es diu Wave, que no sé si és centralitzat o descentralitzat, la veritat. No ho conec. Va assistir bastantes persones, he estat intentant veure quantes, no ho sé, la veritat. Faltaven pocs per saber-ho, però la cosa és que ja tenim el primer artista de la història que si es busca per internet es veurà, o sigui, ell estava amb sensors de moviment a tot el cos i a la cara inclús, i el gravaven i després anaven col·locant a diferents escenaris i tu veies aquesta experiència. Una experiència que et dic, o sigui, nivell píxels molt baix, no estem parlant de lo que pot ser un metavers en un futur, però és la primera persona que fa aquest gest. I tant aquesta empresa com també hem anat veient empreses com inclús Deloitte, una consultora, entra també en el món de la blockchain. Tothom està entrant a poc perquè algú passa, però ningú diu res. És a dir, tothom fa, però ningú fa la gran notícia perquè sembla que sigui lleig a dia d'avui estar en el món de les criptos. Però vull que expliquis una mica això de Deloitte, què és la seva idea. Sí, bàsicament Deloitte ha fet una col·laboració amb una criptomoneda que es diu Avalanche, que el seu token, si voleu buscar, es diu AVAX, la seva criptomoneda es diu AVAX, que ha anat creixent molt ha crescut moltíssim des del juliol, que la van veure que $9, ara està a 100 i pico. 120, perquè no conec molt la criptomoneda d'AVAX com a tal, però pel que vaig llegir amb la col·laboració amb Deloitte, Deloitte ha apostat per col·laborar amb Avalanche perquè els hi porta tot el tema de seguretat i tal de l'empresa de Deloitte i fer-ho a través de la blockchain que et permet que sigui més transparent i més segur i de forma molt més senzilla fer tots aquests passos que entenc que Deloitte de manera tradicional els hi costava molt i amb Avalanche guanyaran eficiència amb aquests temes més de seguretat. Sí, el fet que té moltes transaccions per segon Avalanche. 4.500. Que actualment són moltes. És bastant centralitzada, no, bro? No, jo crec que és descentralitzada. No és com Solana. No és com Solana. A mi m'agrada molt l'Avalanche, sobretot per l'equip que hi ha darrere i el projecte, i intenta ser molt descentralitzada. I això és una que m'agrada molt. I és una cripto que jo miro molt perquè també té les 4.500 transaccions per segon, a diferència de com hem comentat molts cops, Ethereum, que en té 15 i tot aquest rotllo. I m'agrada que és el primer cop, el primer cop que sento que una empresa s'associa amb una criptoneta tan important per aplicar blockchain en el sistema de seguretat de l'empresa, perquè, com comentàvem a l'altre podcast, Renault s'associa amb IBM, però IBM no és cap empresa de blockchain. Exacte. I m'agrada que s'associï amb AVAX, perquè és una criptoneta que a mi m'agrada, en conec i és de confiança. Bueno, confiança no ho sé, però sí que li donarà trust en aquesta criptomoneda. Estem parlant que està en el top... I el que veurem... 15, top 20? No, 12, ha pujat molt. Sí, però de confiança hem de veure què fa com a seguretat per una empresa externa. Això ho hem vist amb ells, s'ha de veure. Això és el que donarà aquest proof, però jo el que més veig és que passarà una mica com el que dèiem abans perquè passaria amb tot, no? Que anirem veient com les criptos es van especialitzant en la seva funció. Sí. Que al final la gent ho veu com, són diners, no són diners. O sigui, és una inversió en una funció real. Sí, comprar Avalanche no vol dir comprar una criptomoneda. Sí que té un valor. Estem comprant accions. Està entrant al projecte. Clar, és que tot és criptomoneda, no és criptomoneda, o sigui, és una cripto però sense monedes, saps? O sigui, és un projecte que treballa a través de la blockchain i en aquest cas treballa per la seguretat. Llavors és una mica diferent. I finalment, així com a més interessant i per una altra línia, seria, com bé parlaves l'altre dia tu, quan Mark Zuckerberg va crear Facebook, hi van haver 2 persones que les va deixar tirades pel camí, i aquestes 2 persones van invertir gran quantitat dels seus diners en Bitcoin i els va sortir molt bé de jugada, i a dia d'avui han invertit 400 milions d'euros en crear un metaverso que pot atacar a Meta, és a dir, neix Meta i ells inverteixen això. Sí, són aquests dos bessons Winklevoss que són així bastant populars a Twitter i tal, com molt bé tu has dit, de fet es veu molt a la pel·lícula de la història de Mark Zuckerberg i de Facebook, que són els 2 bessons que estan allà a la universitat i donen la idea a Mark Zuckerberg i Mark Zuckerberg els diu sí, anem parlant.
I llavors Mark Zuckerberg, amb un altre soci de la universitat que li dona capital, diguéssim, comença a construir tot aquest ecosistema de Facebook sense tenir en compte aquests bessons que van tenir la idea, i bàsicament la història d'aquests dos bessons és això, que van, diguéssim, amb les demandes i els judicis que van fer en contra de Mark Zuckerberg, van guanyar cert capital que bàsicament van utilitzar per invertir en Bitcoin perquè ho van veure molt d'hora, 2013, i han creat aquesta empresa que es diu Gemini, que una de les funcions és que és un exchange similar a Coinbase, no gaire conegut, però bàsicament, com hem vist aquesta setmana, també estan apostant per invertir en un metaverso propi d'aquests dos germans. Jo crec que són dos germans amb molta visió, però que a diferència de Facebook, desgraciadament, segurament no tenen... Bueno, és a dir, està clar que no tenen... No tenen 400 milions, no són 10.000 milions, que és el que aposta Facebook aquí, però sí que pot... O sigui, el que podem veure és el que parlàvem l'altre dia, és la centralització que crea Facebook. Clar, aquests, si tan malament es porten a Mark Zuckerberg, perquè segurament sí. Sí, jo crec que intenten fer un metaverso per anar una mica en contra d'en Mark Zuckerberg de manera descentralitzada. Que tenen un 4% del capital d'en Mark Zuckerberg. Sí, però jo crec que podem... jo crec que és cert que no serà el metaverso líder, però ho relaciono bastant amb el que parlàvem l'altre dia d'un nicho de metaverso. Sí. I hem de veure, és a dir, jo penso, són dues persones molt intel·ligents que van tenir la idea del que és avui... I molt influents en el món molt influents, i van tenir la idea del que és avui Facebook, és a dir, són persones visionàries. Que diguéssim, que intel·ligència la tenen, són visionaris i que tenen cert capital que no és el mateix que Facebook, però és això, poden desenvolupar un metaverso bastant diferent, diguéssim, jo crec que no aniran a buscar la competència directa en Facebook, però diguéssim que jo crec que volen construir un metaverso que vagi, diguéssim, de forma paral·lel a altres metaversos com Facebook o Decentraland i buscar possiblement un nicho dins d'aquest ecosistema de metaversos. Des del meu punt de vista, però, això l'altre dia us enviava un vídeo, crec que no us el vaig enviar, però la gràcia de les criptomonedes, la gràcia del metaverso, la gràcia de la blockchain, és que per primera vegada no neix de les mans de governs ni neix de les mans d'empreses. I neix de les mans de programadors independents que des de casa seva s'han anat ajuntant i han anat creant una red molt sana de la que s'ha anat retroalimentant i s'ha anat creant el futur. Han passat per davant amb moltes tecnologies actuals, molt per davant, i van a un ritme molt més alt. Llavors, clar, jo em pregunto, si l'èxit fins ara ha sigut perquè tu eres descentralitzat, Facebook pot ser que hagi en algun moment es piqui molt fort els dits. Perquè, clar, està molt bé tenir molt capital a darrere, està molt bé tenir molts inversors, pots tenir-lo teu o pots tenir inversors, però al final el que et portarà que aquests 10 bilions que ha invertit Facebook algun dia valguin alguna cosa és que la gent s'hi gasti diners en aquest metaverso. Jo crec que Facebook enfoca més el metaverso a la gent que encara no coneix tota la tecnologia blockchain i la descentralització. Ho farem molt fàcil. Llavors, és com la porta d'entrada fàcil. Sí, és on entrarà la gent de manera fàcil perquè, com en aquest metaverso que volen fer els Winklevoss, serà de manera centralitzada, és el que deies tu, poder és un metaverso nicho que tota la gent que coneix blockchain i li agrada, doncs poder va en aquest metaverso en comptes del de Facebook. Però jo crec que la majoria de gent, Facebook ho farà de manera tan senzilla que la majoria de gent que no en coneix de descentralització, no coneix de blockchain i li és igual, entrarà al de Facebook perquè amb la inversió que tenen crec que ho farà de manera molt senzilla poder entrar. Sí, 100%. I amb moltes més utilitats que l'altre, jo crec. I un sistema que es desenvoluparà molt més fàcil. Perdrà tota aquesta audiència de gent que coneix de centralització. Fa anys que Twitter és el nicho. Sí. O sigui, al final jo crec que ha perdut aquesta gent i és el que, com bé dèieu ara, vol agafar el tren de la gent que encara no ha entrat. Sí, que és molta. Però, i a més hi haurà gent que confiarà en ell, perquè gent amb aquest canvi de nom n'ha tingut prou, saps? O sigui, gent amb el canvi de nom de Facebook a Meta n'ha tingut prou per tornar a confiar. Hi ha gent de tot. Però bueno, jo crec que de cara a la setmana que ve segurament hi haurà moltes més notícies. Segur. Sí, cada setmana hi ha més. Veurem què passa una mica amb el tema de Bitcoin i Ethereum i altcoins, ja que comencen a pujar. Quedaran la setmana que ve més 7, de dia d'avui són 27. Serà el dia 20, queda 3 dies per arribar a 98. Vale? Que sapigueu. L'últim dia. I res, això seria tot. Ens veiem la setmana que ve. Crec que amb tu ja no. Complicat la setmana que ve. No. Ens portarem alguna altra persona segurament. En fi, això seria tot. Moltes gràcies. Vagi bé. Adéu.